Fènix Ràdio, programa de difusió. Una conversa amb l'artista Rosa Llop i Muns Brunet, de l'editorial Consoni. Doncs bueno, aquest llibre estarà exposat ara aquí a la vitrina d'eArt i una mica la idea d'exposar les diferents pàgines del llibre és també obrir aquest espai de reflexió amb les persones que hi passin, no? De fet... Perquè la vitrina està al carrer, no? Exacte, la vitrina dona aquí al carrer. Tothom que vingui aquí al Cinema Verdi, que fan moltes cues i ve molta gent, es podrà mirar les pàgines del llibre i fer una reflexió sobre el temps, no? Que era una mica la intenció que teníem amb aquest projecte. I bueno, també dic que el llibre també estarà present en algunes llibreries del barri, no? Intentant també buscar aquesta idea d'interconnectar, no? A través del teixit relacionat amb el llibre, no? I bueno, tindrem el llibre també exposat en algunes llibreries del barri perquè la gent també el pugui fullejar. I bueno, una mica la idea això, no? D'obrir aquestes pàgines del llibre, aquestes paraules, a fer-les públiques, no? Bueno, té a veure amb aquest concepte, no? De buscar compartir que el temps es pot entendre d'altres maneres, no? Que no necessàriament hem d'entendre el temps des d'aquest jugo capitalista, no? Del temps urgent, del temps escàs, del temps cosificat, no? D'aquesta angoixa, no?, que et genera. Absolutament, i hi ha altres maneres, no? De fet, en algunes paraules que es van inventar en algunes d'aquestes jornades doncs tenen molt a veure amb això, no? Aquí tenim, per exemple, aquesta paraula aquí, la pots llegir tu? Cicletèrnic. Relatiu a tots aquells ens que tenen la característica de ser eternament cíclics. Per exemple, un planeta o la migració dels ocells. Cicletèrnic. Sí. Que bonic. O aquesta, freqüentitat. Allò que és freqüent en l'eternitat i que podria reflectir el temps. Per exemple, el cicle menstrual, la metamorfosis de les papallones o la fenologia. Al final té aquest punt de connectar-te més amb la vida, no? Que al final el capitalisme una mica és que ha sigut aquesta desconnexió de la vida i al final la reivindicació que fem, que moltes vegades no sabem molt bé, no?, com dur-la a la pràctica també, però sí que sabem que anhelem, no?, a arribar a aquesta proclama feminista de posar la vida al centre, no? Absolutament. És que també un dia escoltant, quan estava fent aquesta recerca sobre el temps, estava escoltant un podcast que parlava molt sobre aquest concepte. Hi havia una noia que parlava molt des d'aquesta perspectiva feminista d'entendre el temps, no? Que és el temps cíclic, no? Total. Que es tenen a veure aquestes paraules, no? Que és molt diferent d'aquesta idea del temps patriarcal, que tot té un inici i un final, no? O sigui, que neixes, estudies, treballes, reprodueixes i mors, no? I com aquesta linealitat del temps ens fa que precisament que estiguem visquent tan angoixats perquè no s'obre l'oportunitat del canvi o d'incorporar noves coses, no? Quan la realitat ens parla que és totalment diferent. La realitat, el nostre hàbitat és completament cíclic, no? I per això és tan important, no?, aquest punt de vista feminista, no? I m'agrada tant treballar amb vosaltres precisament per aquesta visió i aquesta perspectiva que esteu donant a les maneres de viure i de fer, no? Sí, no? Sí, per nosaltres també aquesta idea de que tot el procés sigui tan col·lectiu que retomo abans la idea de que aconseguir tot és molt col·lectiu des d'aquesta idea de que tot el llibre és un artefacto col·lectiu, que diu la Cristina Rivera Garza, no? La importància també de que un llibre hi ha moltes persones que formen part d'aquest llibre i els cuidados que hi ha al voltant dels temps, de les necessitats de cada part són fonamentals. I de dir, també la idea, la pròpia Bell Hooks a l'hora de firmar no firmava en majúscules, encara que no és el seu nom real, Bell Hooks, sinó era un nom creat que era un guinyo a la seva àvia, però també la idea de que no era tan important la persona en si, de no la necessitat de que estigués en majúscules, sinó més bé les idees que està treballant, no? Que són idees que tu retomes d'algú i algú retomarà també, no? De que al final el coneixement no deixa de ser algo que es fa de forma col·lectiva, no? I que va passant d'unes altres i també la idea de la cura en els feminismes, que és
entendre que són vulnerables, no? Jo crec que és un canvi de xip, no? Que el capitalisme és aquesta idea que deies, Rosa, que no és cíclic, no? Que és més això de separar la producció i la reproducció, no? D'entendre que la producció i la reproducció ha sigut algo que per art de màgia s'ha fet sol, no? Que no s'ha donat cap valor, tampoc, quan sense aquests cuidados previs no hagués sigut possible aquella producció posterior, no? I no donar valor feia que aquests cuidados fossin gratuïts, no hi hagués valor i que això ho explica molt bé la Sílvia Federici en el Calibán i la Bruja, no? De que es seguís engreixant el capitalisme en si, no? Que aquesta explotació seguís, l'explotació primer de les dones i també de la classe treballadora. Absolutament. Sí. De fet, aquí hi ha unes paraules molt boniques, a mi m'encanten, que reflexen una mica aquesta idea de les cures, no? De com cuidar-nos, no? De com el temps també, bueno, no? Això que explicaves d'aquesta genealogia del temps, no? Sí. Que a nosaltres mateixos, no? Ja inserada aquesta genealogia del temps, no? Perquè nosaltres com a cossos portem una el passat, no? Tenim tota una genealogia al darrere, no? Que està incorporat en les nostres maneres de viure i com és bonic des del feminisme cuidar també, no? Tot això, no? Tot el que esdevé per poder fer un futur, no? Total, i primer des d'una presa de consciència, perquè moltes vegades també jo tinc la sensació, ens passa a Consoni i parlant amb companyes d'altres projectes feministes com Picana Magazine, que ens trobem una mica empresonades també en el propi sistema, de dir, sí tenim una consciència feminista, que és el primer pas, però també com ho portem a la pràctica moltes vegades, no? Perquè també hi ha com aquesta sobreproducció, aquest low cost, no? Que al final hi ha unes condicions econòmiques, materials, que també has de fer front a elles. Però en si el capitalisme també t'ho fa més difícil sent un projecte tan vulnerable, tan petit, no? Que al final també la pròpia Marina Garcés ve a dir com d'aquestes llavors, té una capacitat, no? Molt gran, però no deixem de ser llavors molt petites i molt vulnerables dins d'un sistema, macrosistema, que dir com ho fem, no? Que és algo que jo crec que des de l'economia feminista o així anem reflexionant molt, o es va reflexionant molt de com ho podem portar tot això a la pràctica, no? Com podem generar aquests espais de cuidado, de cures, no? Que al final jo crec que és molt prova-error, no? Que és també el que fem molt a Consoni, també partint de certs textos teòrics, com el que comentàvem abans de la Cristina Rivera Garza, que vam publicar a Consoni sobre la necroescritura, diversos textos que ens ajuden a pensar, però també des de la pròpia pràctica, no? El dia a dia, de dir, hi ha un deadline i el llibre d'entrar a impremta. Però pel camí també igual ha passat alguna de salut, alguna companya, alguna col·laboradora, com li fem front, no? Com intentem sempre, no? Vull dir, és algo que a Consoni anem portant a la pràctica sense carregar-te a tu mateixa, no? Que després també són com equilibris difícils, però sí que penso que la clau és donar valor a aquests cuidados, posar la vida en el centre i relativitzar, com dèiem abans, i generar espais que no sempre és possible, perquè també hem de ser conscients però sí que tenir consciència de com seria aquell lloc, no? Que ens agradaria que fos, encara que ara no hi siguem, sí anar-la, per com a mínim les condicions de treball i de tracte a les persones que tens al voltant, pues, que siguin les que t'agradaria, no? Que al final fos aquest lloc que visquéssim. Absolutament, no? I això s'agraeix molt, i jo que treballo amb vosaltres sempre ho valoro moltíssim, no? Aquestes cures que tenim una mica les unes per les altres per atendre, no? Des de l'escolta, que dèiem, oi? Exacte, per atendre'ns, no? I en relació a això m'encanta aquesta paraula, aquesta paraula he de dir que me la vaig inventar jo, és de les poques que hi ha aquí que l'he fet jo, que es diu m'infinit, que és mostrar tendresa, afecte i delicadesa de manera il·limitada i sense fi. Aquesta. Total, sí. Al final fer les coses amb amor i amb carinyo, no? També, amb els cuidados. Sí, absolutament. M'infinit, és molt maca. Sí. I amb això dels cuidados també m'agradava explicar una mica també el procés de treball que estic fent per produir aquest llibre, no? Que estem fent una edició molt limitada, limitadíssima, perquè no vull tenir masses exemplars acumulats. Que això també rèiem abans, no? La idea de dir, realment, un projecte, no? Que és preciós, és com superpoètic, en què tu estàs pensant i replantejant el temps, a buscar uns altres temps,
I com el llibre que deies que estàs fent amb l'automàtica, deies lletra per lletra, no? Estàs fent el llibre lletra per lletra de forma literal, amb aquestes màquines antigues, que és aquesta genealogia de temps que portem a l'esquena, no? Cada cop en la pròpia producció i acció ho estàs portant a la pràctica, no, Rosa? Absolutament, estàs en una residència molt bonica, estic allà a l'automàtica amb el Gerard Talló, també, que és un personatge fantàstic, també un poeta meravellós, i estem muntant el llibre, l'estem imprimint amb tipografia i estem... Com es feia abans. Exacte, i estem fent caràcter maquetar, a caràcter, lletra. amb una futura fantàstica que tenen allà i estem escrivint lletra per lletra cada una de les paraules. O sigui que és un temps, no? Sí. Que estem dedicant a això, no? Que estic dedicant a aquesta producció, però que és un temps com es feien abans les coses, no? Sí. Vull dir, com es produïa abans, no? I al final, l'objecte final, el resultat que tindrà, que és aquest llibre físic, té alguna també, jo crec que en aquest moment que és tot, hi ha hagut també com un debat molt amb els e-books i els llibres físics, no? Els e-books deixaran fora els llibres físics. El que s'està veient és que no, que tenim una necessitat també de l'objecte, de lo físic, que és al revés. En aquest moment que està tot tan digitalitzat, que estàs tot el dia, que una mica la sensació és de competir amb la velocitat de les màquines. Si la màquina pot fer això, doncs jo en comptes de treballar menys perquè ja m'ho fa la màquina, no, la lògica és al revés. Haig de fer-ho més ràpid, no? Que és l'absurditat, que dius, per què estem en aquest? Si tinc un ordinador que abans, quan hi havia un ordinador per 5 persones, quan l'Amur va entrar als anys 90, no? Doncs de dir, sí que socialment el que estem palpant sigui aquesta necessitat de l'objecte, de palpar, i crec que aquest objecte, que serà el llibre fet amb aquest tipus de paper, que ja serà un paper com més absorbent, imagino, fet lletra a lletra, té alguna de connexió, no? Que també és ancestral o alguna així, que fa que li donis, o a l'hora de lectura o així, no? una altra experiència amb el propi llibre. Sí que crec que es notarà, no? Que el propi procés de producció del llibre ha sigut aquest tan manual, tan delicat, amb tanta cura, no? Tanta atenció. Absolutament, també és molt bonic. A mi m'encanta l'efecte que la té la tipografia, que és l'impacte, la marcada, no? Ai, sí. És la marca que deixa sobre el paper més enllà de la tinta, no? I és aquest rastre que deixa, no? La pressió, és algo físic, no? Sí. És molt bonic, això m'encanta. I l'enquadernació de llibres, com serà? Bueno, estarà en una caixa perquè, com explicava, clar, és veritat, és un llibre de sorra, no està enquadernat, es pot llegir les pàgines soltes. Total. I estarà dins d'una caixa molt bonica també que li estem fent. Que bé. I sí, espero que quedi molt bé. Quines ganes de tenir-lo ja entre les mans. Sí. Em pot la urgència ara, veus? Paciència. Sí. Molt bé. I, bueno, ja per acabar, ens queden aquí algunes paraules perquè jo també m'agradava molt entendre aquest projecte, no? Com un espai per obrir possibilitats, no? De com interpretar el temps de maneres diferents i com construir unes altres maneres de viure, no? Aquí hi ha una paraula que m'agrada molt, que és... aquesta la vols llegir tu? Sí, a veure, és enplansable. Qualitat de ser una possibilitat alternativa a tot allò planificat. Que bé. Sí, m'agrada molt aquesta idea, no? D'un plan B, no? És una cosa que és possible que sigui un plan B, no? Això és aquest concepte de que pugui ser una altra cosa, no? I no quedar-nos encallats en que les coses siguin d'una única manera, no? Total. I això té molt a veure també amb una reflexió que faig sobre com podem fer, no? Realment que hi hagin altres... Hi havia una cita per aquí, no? D'un filòsof suec, no? El Horvath, que diu això, no? De que aquesta cita diu: un altre fi del món és possible si podem reinventar la nostra comprensió del temps, no? Total. Penso que sí, que passa molt, els nous imaginaris passen molt per reinventar com és el temps, no? Sí. I amb això també, parlant de fi del món, m'agrada també preguntar-te sobre la col·lecció L'origen del mundo, no? Que és amb la que treballem dissenyant. Sí, que dèiem abans, comentàvem també aquesta idea de que podem imaginar la fi del món, no? És que és com moltes narratives i relats a dia d'avui ens porten a imaginar el col·lapse, aquesta fi del món, quan en realitat igual que hem d'imaginar és la fi del capitalisme, no? De dir, realment, sí, pots imaginar la fi del món, però no podem imaginar la fi del capitalisme, com que és una cosa que s'està intentant reivindicar bastant ara, no? I que és una cosa de les que treballem a Consoni, que és aquesta col·lecció que vam obrir amb tu, Rosa, El origen del mundo, fent una interpretació feminista i amb una mica d'humor del quadre famós de Courbet, El origen del mundo. I la idea també que nosaltres tenim és
rastrejar, diem, com altres formes d'entendre, sentir, representar la vida, no? Per imaginar realment que una altra forma d'organitzar-nos, de viure, és possible, no? I no amb la idea de bell hooks, de no paralitzar-nos, sinó de prendre partit, no? D'aquestes lectures que també són com molt inspiradores i que et porten a l'acció, no? En certa manera, també, i com la ficció moltes vegades també té una forma d'apel·lar-te i de connectar i empatitzar amb altres formes de viure, de fer i d'entendre, no? Que et poden ajudar a imaginar, no? Com seria, perquè si no tenim la capacitat d'imaginar realment com volem viure, com que la prèvia és aquesta, com seria, no? Aquest lloc, que vam fer un llibre amb tu fa poc, Rosa, Borradores del Futuro, que era una mica una experiència amb aquesta idea de base. És un projecte de sala i la idea, sala és un centre també de pràctiques artístiques que hi ha a Àraba, a Vitoria, al País Basc, i la idea del llibre era mapejar diferents alternatives reals existents a dia d'avui, com pot ser les redes de cuidado, un trujal cooperativo, Goyener, que és una cooperativa de llum, un barri ocupat a Vitoria, com és possible, d'alternatives existents a dia d'avui, invitaven ells a 10 escriptors a imaginar com serien aquestes alternatives reals existents a dia d'avui en un futur, no? Com seria d'aquí a 100 anys, a través de tallers i així que es treballava també, no? De crear aquest ecosistema previ. Després feien aquests relats de dir realment el primer que hem de fer és tenir aquesta capacitat per imaginar. I si imaginem, ja caminem, no? Cap a un altre, que igual et poses a caminar i has de tenir a ment el implansable, aquesta qualitat de que la possibilitat alternativa, allò planificat pot canviar, no? Però com a mínim traces un camí, no et quedes desparalitzat, no? Hem de poder imaginar aquesta alternativa. Absolutament, sí. Això també, aquest imaginar, no? Noves alternatives, sí. I pensar, penso que per mi és com una font també d'inspiració, no? Per continuar treballant amb aquest projecte sobre el temps, no? Sí. Que penso que tenim molt a dir, no? Amb com decidim nosaltres com volem viure els temps, sí. No? Això hi ha una reflexió hi ha un assaig del Salvador Cardús que parla molt, introdueix molt aquest concepte del temps sobirà, no? Que és aquell temps que no és temps de producció ni és temps de cura, sinó que és el temps que tu decideixes què vols fer amb ell, no? És el temps sobirà i és un temps que té un impacte directe en la teva percepció de la felicitat, no? Total. És entendre també que aquests moments on tu decideixes què vols fer amb allò, encara que sigui treballar, però sí. Tu decideixes que vols treballar o que vols cuidar-te més, tenir tu la sobirania sobre la decisió sobre el temps és el que realment té impacte sobre la plenitud de la teva vida. I per això la cultura i les pràctiques artístiques són fonamentals, no? En certa manera, les pràctiques artístiques tenen aquesta visió d'anar com endavant, no? I de ser l'avantguarda, en certa manera, i d'obrir camí, no? De veure realment que podem jugar i imaginar d'una altra manera. I tant. Així que és un plaer, Rosa, tot el treball que estàs fent perquè és d'inspiració i obre camí, la veritat. El mateix a tu. A vosaltres. Moltes gràcies, Consol, per tota la feina que feu, que és fantàstica i que també està obrint molts camins i moltes possibilitats. Així que moltes gràcies també. Gràcies. Exràdio, un projecte d'art. Espai de reflexió.